Hola, buenas tardes. Estoy aquí con Benito Sorazo y Alfredo Mostajo y yo, José Bailete. Un pequeño homenaje para José María Folch, el chaval aquel que con 13 años fue a ver por primera vez las 24 horas de Montjuïc con su padre, desde Montbrió, y le marcó para toda la vida la afición del veneno que le entró en la carrera del parque. Espero que aquest dia del teu homenatge que ho disfrutis molt. Jo, encara que faci molt temps que no ens veiem, sempre et tinc present, perquè ja saps que vaig començar, com aquell que diu, les meves primeres curses amb tu. Tinc aquí al meu despatx, com pots veure, aquesta foto, que la veig a diari, i també tinc per aquí guardada que tinc que penjar aquest quadre on surt la teva cara. O sigui que gràcies per tot, sempre, per l'afició i les ganes que has ficat en tots els teus projectes. Espero que t'ho passis molt bé. Una abraçada. Sols agrair-te tot el que has fet per l'endurance en aquest país. Has posat el llistó molt i molt alt i això ens ha fet evolucionar a tots. Hem fet un canvi molt important i sempre ha sigut darrere teu. En el meu cas, agrair-te tot el que has fet pel món de resistència, perquè gràcies a tu he pogut aconseguir 4 títols del món i una mica gràcies a una coincidència, no? Però si no hagués pogut córrer amb tu aquell moment, no hagués pogut aconseguir tot el que he aconseguit fins ara. Hola José María, ¿qué tal? Aquí andamos por el fresquito de Teruel. Nada, darte un abrazo muy grande y nada, que nos acordamos mucho de ti, sobre todo en los circuitos. Hace poco estuvimos en Valencia en la Copa de España de Clásicas y nada, siempre estás en boca de todos y te recordamos y te echamos mucho de menos. José María, te envío un abrazo enorme. Tengo un recuerdo gratísimo de aquellos años en los que con toda la pasión que teníamos movíamos montañas. Disfruta mucho con todos los amigos que te rodean y espero verte pronto. Què es pot dir de Josep Maria Folch? Poc homenatge és poc. El que ha fet Josep Maria per les motos i la passió que hi ha posat, jo diria que ningú, no? O sigui, la gran amistat que tenia amb ell fa molts anys i la família és molt bona. Hola a tots. És una alegria poder estar aquí avui acompanyant en aquest homenatge a Josep Maria, encara que sigui per un curt temps i virtualment. Però bueno, Josep Maria, mira, aquí tenc 4 de les 5 24 hores, perdona, aquí em falta una. Ai, aquí em falta una. 4 de les 5 24 hores que hem guanyat junts. Trofeu de Qatar, de Manicurs. Tot això gràcies a tu i la família Folch, tota la gent que ens ha acompanyat sempre. Hola José María, ya han pasado más de 30 años de mi paso por el Team Folch. Para mí fue una experiencia inolvidable, porque contigo y con tu gente fue como estar en familia. Te tengo un verdadero aprecio personal que sentí mutuo en muchas ocasiones. Bueno, què dir d'en Josep Maria, no? Tinc moltes anècdotes i vivències durant molts anys i per mi més que un jefe era com un pare, no? I es mereix un homenatge però brutal, perquè s'ho mereix. Yo, la verdad, es que siempre he estado terriblemente agradecido a las oportunidades que me diste de poder conducir tus motos. Siempre he admirado mucho tu pasión, tu ilusión, tu fuerza de voluntad, tu saber hacer, como, bueno, pues a pesar de los años has seguido ahí al pie del cañón. El destí ens vaig donar amb una espectacular temporada de l'any 1984, amb la que van guanyar 8 de les 8 curses disputades, és a dir, totes. Però la cursa que recordo més satisfacció són les 24 hores de Montjuïc, en la que vam aconseguir un tercer lloc absolut, amb la FJ 1100. El primer podi de Folch Endurance amb unes 24 hores. Després tot el que vas fer és història, i ara llegenda. Una forta abraçada, Josep Maria.
Bueno, senyor Folk, podria dir milers d'històries, carreres, però bueno, jo sempre dic que em quedo amb l'experiència que vaig aprendre moltíssim amb vostè, sobretot l'actitud i el ser de raça de carreres, o sigui, viure per les carreres i tenir aquella passió, que jo sempre dic que no he vist mai a ningú de les carreres que li agradin tant com a vostè. Josep Maria, bueno, gran homenatge que m'han dit que t'havien de fer. Estic molt content de poder participar en aquest vídeo. Ja fa molts anys que vam coincidir a les 24 hores de Montmeló i el 2002 i vam guanyar. I estic molt content d'aquesta fita que vaig aconseguir amb tu. Hola, José María, soy José Manuel Rosa. Creo que fue uno de los primeros pilotos que entró en tu escudería consiguiendo varios campeonatos de España. En el año 83, 84 y 85. Y te agradezco todo lo que hemos conseguido juntos en la etapa de nuestra vida deportiva. Gracias y que tengas salud. Cacho, José María. Aunque no podamos estar ahí en este día tan especial para ti, queríamos mandarte un saludo desde aquí, desde Azpeitia, agradeciéndote todo lo que has hecho por nosotros. Deseamos que pases un buen día y que volvamos a vernos muy pronto. Un abrazo de toda la familia Sagardogui. Agur, José María. Agur. Què passa? Agur. Josep Maria, espero que estiguis bé. La meva vida de carreres saps que és molt llarga, no tant com la teva, però quasi. I si tingués que escriure un llibre, persones que han passat per la meva vida i records, està clar que estaries allà. Una persona de tota la vida de les carreres, vam passar molts bons moments quan corríem en Superesport, us recordo molt bé. Estaves amb el Gregori, jo estava amb la Richu, ens ho passàvem molt bé, disfrutàvem molt, érem competidors però sempre hem tingut una molt bona relació. M'alegro molt que pugui enviar-te això, em fa molta il·lusió i espero poder-te veure aviat. Bones, Josep Maria. Felicitar-te per aquesta gran trajectòria teua. Tant jo com Bernat hem passat per al teu equip, hem disfrutat moltíssim, tot el que tenim són bons records, sobretot les 24 hores al teu costat sempre són especials. Aquesta dedicació i aquest cor que poses en totes les 24 hores des de la sortida fins meta és algo que hauríem de tindre tots, sobretot a la vida. Bueno, què dir del Josep Maria, no? El primer són paraules d'agraïment, no? Agraït per tots aquests anys vivències que hem viscut, anys de carreres, el Mundial, els campionats, les 24 hores, mil curses, no? Pues gràcies per ser com ets, gràcies per entregar-te sempre al 100%, per donar-ho tot, per sempre intentar tenir la millor moto de totes, això era el primordial. I pues no tothom ho pot dir, no? Perquè al final els equips acaben desviant-se i tu no. I tu per lo menos sempre intentaves tenir el 100% el material a tope i gràcies per això, per ser com ets, per entregar-te tots aquests anys a les motos, viure com ningú, no conec a ningú tan boig ni tan entregat com tu, que hagi donat sempre tot pel fet de córrer, pel fet de fer carreres i el fet d'estar allà disfrutant i vivint les carreres com ningú. Buenas tardes, José María. Hoy no puedo estar ahí para rendir tu homenaje junto a la familia de Otiches Book, pero no quiero dejar pasar la oportunidad de agradecerte pues lo primero, el cariño que siempre me has demostrado, todo lo que he aprendido, todos esos valores que he aprendido de ti, agradecerte todo lo que has hecho por el mundo del motor, por el mundo de la moto en tu zona, en Reus, en Tarragona y a nivel del Campeonato de España. Las 24 horas sin José María Folk no serían las 24 horas y somos muchos pilotos los que hemos pasado por tu escuela
y yo gracias a ello tengo ese único campeonato de España y 24 horas ganadas contigo, un podio en un campeonato del mundo de resistencia, pero para mí lo más importante es el cariño y todo lo que he aprendido y toda la admiración que tengo hacia esa persona, ¿no? José María y toda su familia, su hija, bueno, sus hijas, su mujer,